sortida i a més pel conductor canviar d'un costat a l'altre del tren. Però els passatgers... Les proves senyalitzades no les trepitgeu, sisplau. Tot controlat. Tot controlat. Vale. Hem con els titulars, sí o no? El de passeig de Gràcia fins a no, Bogatell. Vale, doncs aquí... Sí, aquesta era l'única via perquè en aquell, com que era final de línia, vam decidir fer-ho tot a un nivell. Veiem aquí també, molt més interessant, ara m'apartaré perquè feu les fotos. Només era una via única, doncs els passatgers entraven. Del carrer, del carrer, del carrer, Bueno, si feu